Miru, mira esto. Timon, une dépanneuse viendra vers vous. Boum, boum, comme un moteur fait boum. Res, a internet no era res. Mira la tele. ¿Qué es eso? Grans historiadors van anunciar la setmana passada que, segons el llibre trobat a les ruïnes d'Empúries, el Sant Grial podria trobar-se a la ciutat de Barcelona, concretament al Clot. Des d'aleshores, la ciutat està plena de gent estrangera, que també vol trobar aquest gran tresor. La recompensa per qui el trobi és de 180 milions de bilions d'euros. No, reservada en nombre de Tintín. Vale, pues la 213. Vale, ¿en cuán es? Pues serían 50 euros. ¿Sí? Gracias. Muy bien, señor, muchas gracias. Pero, bienvenido al hotel. Aquí. Nosaltres sabem on està. No, jo sé on està el Sant Grial. On està? Al far del Clot. Doncs vinga, anem-hi. És millor que ens separem. Jo aniré cap allà. Ilu, on estaves? M'he trobat aquest gos entre les plantes. Gràcies, bon home. Estic buscant el Sant Grial. En sap alguna cosa? La veritat és que per aquí sempre s'ha dit que entre pedres sota la palmera trobaràs el tresor que tant anheles. Gràcies. Oh no! Hernández, què fem a Barcelona? No ho sé, però a mi m'està entrant una gana. Anem a provar el pan tomàquet. Anem. I wanna be a billionaire, so fucking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah. El Sant Grial per aquí a Barcelona. Cansa d'alguna cosa?